El Saló d'Actes de l'Institut de Sineu ha quedat petit per acollir l'assemblea ciutadana convocada per la plataforma Menys Turisme, Més Vida. Entre els assistents hi ha representants de diferents col·lectius i organitzacions, però també molts de ciutadans procedents de diferents municipis de Mallorca que participen a títol personal. Bon vespre a tot d'únic, que no tenim en directe per saber què s'ha acordat. Aquesta trobada de Sineu ha tingut lloc poques hores després que el vicepresident del govern, Antoni Costa, ha anunciat per dimecres que ve la primera taula per al pacte social i polític per a la sostenibilitat de les Illes Balears. I estan convocats un centenar de representants i es preveu arribar a acords en poc temps. Anem a començar a fer feina de forma immediata. Evidentment, l'anàlisi, no sé què dic, no sabem quant de temps durarà aquest anàlisi, però no serà una qüestió d'anys, serà una qüestió de mesos. L'Audiència Nacional ha acceptat que el govern es personi com a acusació particular en la causa per la compra de les mascaretes a l'empresa Soluciones de Gestión. A la comissió del Parlament que investiga aquests fets, avui s'ha acordat que les conclusions han d'estar aclarides abans de les properes eleccions europees. Xavi Morales. La polèmica s'ha generat quan la Comissió d'Investigació ha aprovat habilitar els dissabtes per fer compareixences i també que les conclusions siguin aprovades el divendres 7 de juny. Els grups de l'esquerra han acusat PP i Vox de voler condicionar les eleccions europees, que són el 9 de juny, mentre que els grups de dretes han acusat l'esquerra de falta de respecte. 5 espais del monestir de la Puríssima Concepció Palma han estat completament reformats. La intervenció s'ha centrat entorn del claustre i permet recuperar elements etnogràfics de gran valor. El de Ses Caputxines serà l'únic convent de clausura habitat de Mallorca que podran visitar. Conflicte a Mercadal pel tancament d'un camí que dona accés a una vintena d'amarraments a Punta Grossa. Els usuaris han emprat aquest vial des de fa 40 anys, però el nou propietari n'ha barrat el pas i alguns arriben a la barca nedant o per un camí alternatiu molt més perillós. Ara en demanen la mediació de l'Ajuntament. I a un lloc emblemàtic com és el claustre de Sant Francesc de Palma acaba de començar una de les cites més esperades pels amants del vi. Maria José García. Sí, les Wine Days ja omplen aquest claustre de Sant Francesc i fins dia 26 oferiran tot tipus d'experiències per als aficionats del vi, tant gent d'aquí com estrangers, que n'han vist molts. I a Formentera tot està a punt per una nova edició de la passarel·la de moda. Elena Trinidad. Constitució de Sant Francesc per la celebració de la passarel·la de moda de l'illa. Les models lluiran joies, roba i complements inspirades en la natura de Formentera.